Molt bon dia a totes i a tots. Benvinguts a aquest debat electoral sobre política d'educació superior a la Universitat Jaume I que hem organitzat, evidentment, com a conseqüència dels comicis que tindran lloc el dia 24 d'aquest mes i en el que, d'alguna manera, decidirem no sols, en aquest cas, la conformació dels nostres consistòries, sinó a més la conformació del que és el govern de la nostra comunitat autònoma, de la Generalitat Valenciana. Amb aquest motiu, sabem que el dia 24, normalment quan se pregunta als polítics, sempre diuen no, avui és el dia en què té que parlar el poble, en què té que parlar la societat. Doncs bé, nosaltres havíem pensat que estaria bé el buscar un dia en el que parlaren, en aquest cas, els representants de les forces polítiques que se presenten a aquestes eleccions per a que dintre d'aquesta casa, que com sempre dic, és una casa on el que se dona importància és al coneixement i el que se dona importància és a l'argumentació i per tant al debat i a la confrontació d'idees, que se pugui parlar d'algo que tant ens preocupa als universitaris com és el futur de la universitat i en particular el futur de la universitat en els propers 4 anys. De veritat que us agraeix a tots, a tota la comunitat universitària, el que pugueu estar ací, en aquest saló, en aquesta sala on debatem, també debatim les polítiques universitàries, en aquesta sala de juntes. Benvinguts també a aquells que heu vingut a acompanyar a representants polítics que avui tenim ací a la mesa i que ara presentaré, i evidentment també a tots aquells que estan seguint aquest acte via streaming, perquè s'està gravant, i a tots aquells que potser estan a la sala de premsa baix també seguint l'acte per televisió o per la web. Evidentment, agrair-vos a tots el que estigueu ací. Vos havia dit abans benvingut aquí a Sa Casa Bé. Aquesta presentació o aquesta benvinguda normalment se fa a aquells que quan van a una casa la consideren seua, i seua me refereix com a importància i la consideren important. Doncs bé, a tots aquells que considereu, perquè pensem que els que esteu sentats ahir considereu la universitat com una casa realment important per construir el futur de la societat valenciana, benvinguts. Vullera, com no, agrair a tots els representants dels partits polítics, a Felipe Palau, el director general actual de la d'universitats, el estar ací en representació del PP, a Eva Alcón en representació del PSPB, PSOE, a Jesús Moleón en representació d'Esquerra Unida, a Vicent Marçà en representació de Compromís, a Juan Emilio Adrián en representació d'UPyD, a César Jiménez en representació de Podem, a Mercedes Ventura en representació de Ciutadans. De veritat, moltes gràcies per haver fet l'esforç per poder estar ací en aquest debat. He omès, evidentment, els currículums i les presentacions més detallades de cadascú, perquè anem molt justos de temps i jo crec que ja sou prou coneguts. La majoria d'ells són representants, la majoria, quasi tots ells són representants de les llistes que se presenten a les Corts Valencianes per cadascun dels partits polítics, i en aquest cas el director general d'universitat ja està ocupant un càrrec per el Partit Popular. Aleshores, jo crec que pot començar el debat. Com deia abans, el que és important, anem a veure, venim d'un temps que realment ha sigut convuls per a la societat en general, pel tema de crisi, i que ha afectat particularment els serveis públics. L'educació, i en aquest cas l'educació superior en una universitat pública, és un servei públic. Hem patit, evidentment, retallades. Hem patit canvis també de concepció, de vegades, o bé des del punt de vista de la política estatal, de vegades també des del punt de vista de la política de comunitat autònoma, pel que fa a la concepció del servei públic universitari. Jo crec que s'han qüestionat realment molts aspectes que ara sortiran, i
com deia abans, pues bueno, el que volem era que des de cada les posicions que defensen cadascú dels vostres partits, pues d'alguna manera ens trameteu quines serien les vostres polítiques de cara o quina seria la política que duria cadascun dels vostres partits en cas de guanyar les eleccions i per tant de governar i bueno, com veieu el que és la educació superior i quins aspectes considereu que són rellevants, no? Quines són les amenaces, quines són les oportunitats, quines coses, evidentment les universitats, perquè són crítics en nosaltres mateixos, doncs podem i hem de millorar, no? I, bueno, i cap a on hauríem d'apuntar, entenent que bueno, formem part, en aquest cas, d'una comunitat autònoma, però també formem part d'un conjunt que és un estat i formem part, evidentment, també d'Europa i, com no, del món globalitzat. Aleshores, jo, amb aquesta xicoteta presentació i salutació i, òbviament, gratitud cap a les persones que composen la mesa, pues, cediré la paraula, en aquest cas, a la persona responsable del Gabinet de Publicacions i Comunicació, Paco Fernández, que serà qui farà de moderador i ens explicarà un poc quina és la dinàmica en aquest cas de l'acte. I de veritat, aquí vos agraïs molt la presència, és als que esteu ací i als que ens esteu seguint, perquè crec que un debat com aquest pues, és necessari. Moltes gràcies per la vostra presència i gràcies a les persones que estan a la mesa. Gràcies, rector. Bon dia. Benvingudes, benvinguts. Vaig explicar breument la dinàmica del debat, que ja ha estat consensuada prèviament amb els candidats. Hi haurà quatre blocs de temes a tractar, durant els quals els candidats i candidates exposaran en un temps limitat la seva visió sobre aquests temes per a donar després un torn obert de paraula amb el públic. I per últim, en un cinquè bloc, els candidats disposaran d'un temps també limitat per a fer una última valoració sobre les seues propostes o poder establir una rèplica a les qüestions que s'hagin pogut plantejar a la taula. El debat s'ha plantejat en temps limitats i en aspectes concrets perquè són molts els candidats que avui ens acompanyen, 7 candidatures. Són molts els temes que volíem tractar i hem considerat que era la manera més ordenada per a poder fer-lo. En aquest sentit, doncs, agrair-los que s'hagin adequat al format i demanar-los ara sí doncs, molta concreció a l'hora de complir els temps. Per tant, anem a encetar el debat amb una primera visió de cada un dels partits sobre quin és el seu programa general per al sistema universitari públic valencià, quin és el seu model de finançament, el seu model de regulació, el mapa de títols, en general, com veuen el futur per al sistema públic valencià, per a les 5 universitats públiques valencianes. I es començarem en Mercedes Ventura, candidata de Ciutadans. Mercedes. Bon dia. Agrair a la Universitat Jaume I donar-nos l'oportunitat de poder estar avui ací a presentar les nostres propostes i en especial a l'equip de rectorat, no? Al rector i als vicerectors. També agrair a tots els presents per escoltar-nos, no? Perquè sense vosaltres això tampoc seria possible. Gràcies. Referent a les propostes de Ciutadans, van dirigides a impulsar una universitat que creiem que és molt important, d'excel·lència i competitiva. Però considerem que aquesta finançació té que vindre per dues vies, una via pública i una via privada. En primer lloc, quan parlem de la via pública, hem de comptar amb una finançació que arribi de manera real a la universitat. Com tots nosaltres sabem, la finançació de la Universitat Valenciana està en la corda fluixa, amb la gran quantitat de deute acumulada per part de la Generalitat Valenciana. La nostra proposta crec que és molt clara i molt sensata. El deute de la universitat cal pagar-lo. Sí, perquè si no se paga, què passa? Pues peligren les investigacions, peligren els estudis que estan en marxa i peligren les nòmines de tots els treballadors. No? Si volem una universitat competitiva i d'excel·lència, pues esta part n'hi ha que arribar, té que arribar a les universitats. A més, se proposa establir una finançació pública tenint en compte el retorn a la societat. Per altra banda, se proposa potenciar la finançació privada en la col·laboració junt a les empreses privades, així com impulsar el mecenazgo a la ciència.
Creen que es muy importante afavorir iniciativas de colaboración entre empresas y universidad y que estas últimas siguen las que satisfacen en la seva formación y en la seva investigación las necesidades reales que té la sociedad o que té la empresa. Referem al mapa de titulaciones. La elaboración del mapa de titulación cal ser pues, contant a la colaboración de las diferentes universidades valencianas que n'hi han. Es decir, que no tienen que ser universidades competitivas, tienen que ser universidades colaborativas. Me explique. En lo que fa referencia a que tendrían que buscar la especialización y la diferenciación entre las universidades más próximas y a partir de ahí especializamos y diferenciamos, pero siempre desde una postura colaborativa para oferir una mayor cualidad y una mayor excelencia. Desde Ciutadans volem impulsar o volem expresar la necesidad de un pacto de Estado per la educación. Es decir, apostem per una educación pública, universal, gratuita y de cualidad, a la vegada que donem suport al comunicat de rectors a la sesión de la CRUE de data de 2 de febrero de 2015, que va a establecer una moratoria de tramitación de las nuevas titulaciones hasta septiembre del 2017. Debim aprofitar aquesta ocasió per a realitzar un anàlisi pausat del dote d'estabilitat legislativa en el nostre sistema universitari públic. Al nostre entendre que efectivament una organització de 3+2 en les titulacions és més acord al resto d'Europa que un 4+1, però això ja se sabia quan se va fer la nova reforma. Y resulta que, al nuestro entender, pues podría ser una postura un poco irresponsable que sin haber hecho una comprobación de cómo funciona el 4+1, pues que se fique en marcha una otra reforma. Igual que en toda investigación, ¿no? Tú haces una investigación, la implantes, haces un análisis y a partir de ahí proposes. Primer tenim que, a banda de canviar, tenim que veure els resultats que ens diu, no? L'acreditació dels títols per ANECA. En el cas que li queden 40 segons. Ah, perdona, en el cas que s'opte al 3+2, pues nosaltres proposem que se debería financiar per igual tant el grau com el postgrau. Si no és així, si no és d'esta manera, se produeix un encariment per als estudiants i la igualtat ahí no està, perquè n'hi ha alumnes que no se podran permetre fer un màster i si no se finança de la mateixa forma, també podem tindre un retall significatiu de la nostra plantilla universitària. També proposem potenciar inversions tant públiques com privades en I+D+I i, finalment, en quant a la mobilitat dels estudiants, les nostres propostes també van dirigides a fomentar la mobilitat estudiantil universitària, és a dir, a promoure la creació de programes iberoamericans d'intercanvis d'estudiants, al igual que està europeu ja. Hem complit els 5 minuts. És el torn del candidat de Podem, César Jiménez. Bé, benvingudes i benvinguts. Moltes gràcies conegudes. Gràcies a l'equip rectoral per convidar-nos. Mireu, és evident que en els darrers anys les polítiques aplicades en matèria educativa, els governs tant de la Generalitat com de l'Estat, han estat encaminades al desmantellament i a la privatització progressiva, tal com ha ocorregut també en els altres serveis públics. Al temps que ha crescut exponencialment l'oferta privada en un intent de convertir l'ensenyament públic en un servei residual i subsidiari. Si aquest procés amb clara càrrega ideològica no ha estat culminat, ha estat gràcies a les lluites en defensa de l'ensenyament públic en tots els nivells educatius, liderats per les AMPA, els sindicats d'estudiants i el professorat. Així que aprofito aquest moment per agrair-los els seus esforços. Si no fos per ells i per elles, seria molt més difícil revertir aquesta situació a la que hem arribat, que ens han dut les polítiques, la que ens han dut les polítiques austericides del Partit Popular. L'ensenyament universitari no s'ha lliurat d'aquestes retallades i la política pressupostària l'ha castigat de manera especial. Afegit això als constants impagaments, a les dificultats per a cobrir plantilles, a l'augment del preu de les taxes i l'enduriment de les condicions per a accedir a les beques. Com a primera mesura, revertirem
totes aquestes lleis que imposen retallades i ajustos econòmics i normatius. Parlem del decret 1/2012 sobre retallades del Consell. Parlem del Real Decret 14/2012 sobre racionalització de les despeses públiques en educació. Parlem, com no, del Real Decret 20/2012 sobre l'estabilitat pressupostària, el Decret 10/2013 o el 3+2, que s'ha anomenat abans. En Podem apostem clarament per una educació pública, laica, gratuïta, de qualitat i que garantisca la igualtat d'oportunitats. Necessitem un sistema d'educació superior que englobe, però que no sigui equivalent al sistema universitari, sinó que també incloga el segon cicle de formació professional i s'ha de contemplar també l'educació permanent i el reciclatge professional, fins ara en mans exclusives d'organitzacions empresarials i sindicats. Aquest nou paradigma permetrà donar una resposta més flexible i adaptada a la demanda d'estudis especialitats per part de la societat on radica la universitat i on ha de jugar un paper fonamental. D'altra banda, s'ha d'establir un finançament adequat i suficient per a la universitat pública basat en plans plurianuals que garantisquen una estabilitat financera. Al mateix temps, reclamarem la satisfacció del deute històric existent amb les universitats públiques. I un altre assumpte a abordar de manera urgent és la racionalització del mapa de titulacions existent, que ha estat un desgavell i ha de controlar la proliferació de títols impartits des d'institucions privades de dubtosa qualitat. D'igual manera, estem pel foment de les dobles titulacions a les universitats públiques. I ja per tancar aquest bloc, aboguem per un enfortiment de l'autonomia universitària, de la seva democràcia interna, per una major visibilitat del seu caràcter de servei públic i també establirem mesures per a major transparència en la gestió acadèmica i financera, rebutjant el finançament basat en models empresarials per objectius, rànquings i resultats. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies i gràcies per ajustar-se al temps. És el moment del candidat d'UPyD, Juan Emilio Adrián. Hola, bon dia. Gràcies a l'organització per la invitació. Des d'UPyD es plantegem totes les mesures o volem plantejar-nos totes les mesures i propostes respecte a la política educativa en general i la política universitària des de dos plantejaments. En primer lloc, que l'educació és l'instrument més potent per a erradicar la desigualtat i per a promoure el progrés social i individual. I en segon lloc, respecte a l'educació superior, pensem que n'hi ha que identificar clarament quina és la funció de l'educació superior especialitzada, en aquest cas, la formació de professionals d'alt nivell i la potenciació de la investigació bàsica i aplicada. Per aconseguir aquestes dues coses i per a frenar la desigualtat que cada volta és major entre territoris i persones, nosaltres partim d'un plantejament que l'Estat ha de tindre la capacitat legislativa única en educació. Per tant, defensem el rescat de les competències legislatives úniques per a l'Estat per a parir, evidentment, no lleis com la llei Wert o similars, bé versió PP o bé versió PSOE cada 4 anys, sinó per a tindre una cosa que pareix un miracle en el nostre país, que és una llei educativa que no se clave en el detall de la ingerència en el funcionament de les universitats, sinó que crea un marc estable en el qual puga ser possible l'autonomia universitària. Una llei fruit del consens, d'un ampli consens, que dura 20 anys, per exemple, i que dona un marc per a funcionar, per a avaluar efectivament el resultat de l'aplicació d'una llei i dels seus resultats. Per supost, en l'àmbit de les universitats públiques valencianes, pensem que si s'ha sigut capaç de blindar l'educació concertada fa un mes o mes i mig, doncs en major raó tindríem que arribar a un objectiu de blindar també la finançació plurianual de les universitats públiques valencianes. Pensem que n'hi ha que partir d'una visió de conjunt, d'un pla director que rectifique l'orientació localista
en la proliferació de centres universitaris que ha hagut en els últims anys, que té com a resultat el baix nivell d'algunes titulacions de determinats departaments, que evite també la potenciació de mecanismes de funcionament endogàmic en la universitat, i per això pensem que no només n'hi ha que fer una revisió, evidentment, per evitar duplicitats en el mapa de titulació, sinó també en el mapa de centres, però no des del punt de vista d'eliminar ninguna entitat universitària, sinó de concentrar esforços baix les línies maestres d'un pla director per aconseguir que en cada puesto no se tinga de tot, sinó que en cada puesto n'hi hagi el que d'una manera, des de paràmetres d'eficiència i d'eficàcia, és el millor que pugui haver en cada centre universitari. Pensem que n'hi ha que potenciar l'autonomia acadèmica, que no és el mateix que l'administrativa, i la innovació. Pensem que hem d'evitar la ingerència política, partidista i sindical en assumptes estrictament acadèmics, i que n'hi ha que promoure fórmules de govern universitari que obri les portes a sectors més dinàmics de la universitat i no mantindre el poder en els estaments més conservadors que, per la seva pròpia dinàmica, potser orienten les seues polítiques a mantindre status quo. Pensem que n'hi ha que avaluar ja a aquestes hores l'aplicació del Pla Bolònia a la llum de si estem capacitant a un nivell adequat i professionalment els nostres titulats, què és el que estem aconseguint, i d'ahir no és difícil concloure que per a ser algo conseqüent en el que és l'espírit del Pla Bolònia tal com se ve aplicant, fa falta un augment considerable del professorat. Li queden 30 segons. I que n'hi ha que desvincular les plantilles docents estrictament de les necessitats docents, i com a un resultat de tot això n'hi ha que anar firmament a la figura d'un contracte estable per a investigadors. Molt bé, moltes gràcies. És el torn del candidat d'Esquerra Unida, Jesús Montleón. Hola, bona vesprada a totes i a tots. Bé, tinc que dir que jo sóc el candidat d'Acord Ciutadà, que és una coalició en la que estem Esquerra Unida del País Valencià, Esquerra Republicana, Els Verds i Alternativa Socialista. Una puntualització, xicoteta puntualització. Bé, n'hi ha algunes idees que ja els anteriors participants ja han posat llum. És evidentment que és necessari i prioritari un nou model de finançament a nivell autonòmic, perquè si no anem a un nou model de finançament de l'Estat, evidentment moltes de les coses que estarem parlant, que hem parlat i que parlarem després, són inviables. Estem parlant que tenim un dèficit de 1.200 milions d'euros a l'any al País Valencià. Evidentment, aquesta situació d'infrafinanciació afecta a la finançació en temes com sanitaris, com benestar social i, per suposat, en temes com educació. N'hi ha un traslado. En aquest sentit, els 800 milions d'euros que la Generalitat adeuda a dia d'avui, més o menys, són les dades que m'han passat, a les 5 universitats públiques, evidentment, són un lastre molt important. Són un lastre que afecten a la seva autonomia, perquè, evidentment, això reporta uns costs financers de finançació extras, perquè les universitats han d'acudir, evidentment, m'imagino que als mercats de finançació privada, i a banda de tot això n'hi ha tot un corpus legislatiu molt potent de nivell estatal, com és la LOMSE i com són, també ha comentat César el tema de la llei d'estabilitat pressupostària, que estan afectant també a l'autonomia i al funcionament del sistema educatiu i a l'autonomia universitària, el tema, per exemple, dels concerts escolars, etcètera. Evidentment, nosaltres defensem un sistema autònom de les universitats en una finançació, en primer lloc, una finançació garantida, innova i suficient per part de l'Estat, que garantisca una finançació del sistema educatiu i que garantisca una finançació del sistema públic de les universitats. El que estem comprovant les darreres legislatures és una capacitat, diríem jo, per part dels governs del Partit Popular, i no només del Partit Popular de la Generalitat, sinó també a nivell local, de, diríem, d'incentivar l'aparició de nous entitats d'educació superior privades.
Estic parlant només de grans centres, sinó també de que ajuntaments com el de Torrent, que està disposat a donar, o Torrevieja crec que era, a donar un sòl pràcticament regalat en unes condicions que a mi me pareixen, jo soc regidor d'un municipi, me pareixen totalment lamentables. Les institucions públiques hem de posar damunt de la taula totes les... tot és el nostre treball té que ser cap a l'educació pública. Això sin que evidentment que hi hagi un sistema dual, però com institucions, les institucions públiques, el partit públic, hem d'anar cap a un model públic de qualitat, en una finançació, com deia, garantida. Estem també en un món cada vegada més mercantilitzat, des de ja el Plan Bolònia, el sistema de 3+2 també, després parlarem en el tema dels estudiants, és una altra tanca que es posarà, que s'està posant cap als estudiants. Evidentment, en una manipulació, en el sentit de dir que no, el màster només són necessaris per el 10% de l'alumnat, quan en un mercat de treball com el que tenim ara mateix, si no vas en un títol i en un màster, o dos o tres, evidentment és totes les portes tancades. És un sistema enganyós en aquest sentit. No ens pareix malament el tema d'arribar a col·laboracions, convenis en el món empresarial. Evidentment, la universitat, les titulacions, han de ser unes titulacions flexibles, adaptades a les circumstàncies, però sobretot a les circumstàncies d'un nou model productiu, que és el que defensem. Defensem un nou model productiu basat en la innovació, en el desenvolupament, en la investigació, i per tant, en aquest nou model que proposem productiu, l'aportació de les universitats ha de ser prioritària. Tenem que, evidentment, jo deia ahir mateix, en una situació actual, com per exemple la Diputació de Castelló, on hi ha 31 assessors i dels quals n'hi ha 10 o 12 que només tenen estudis elementals, evidentment la imatge que estem donant des de les institucions públiques en el sentit d'incorporar la gent en titulació, la gent preparada a les nostres institucions, és molt dolenta. I per a finalitzar, jo també afegiria a el que ha dit César d'incorporar altres estudis superiors, el tema de les conservatoris superiors, que jo crec que és un tema que hem de sentar-nos i tractar com enfocar la seva adaptació al sistema d'educació superior. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de paraula de Vicent Marsà, candidat de Compromís. Molt bé, moltes gràcies. Com que coincidís que en algunes de les intervencions que han hagut prèviament, intentaré anar més al gra directament, així ens evitem repetir algunes coses que han eixit. Per a Compromís, evidentment, l'aposta per a una universitat va en tres eixos, per a una universitat pública, valenciana i de qualitat. Comencem explicant un poquet per què l'eix de qualitat. En aquest cas, nosaltres el que apostem és, evidentment, ha eixit ja així el debat, que hi ha uns problemes evidents de finançament de les universitats valencianes. Sou vosaltres els qui els patiu i els qui els sabeu millor que ningú. I nosaltres el que apostem és per la creació d'una llei valenciana de finançament de les universitats públiques. Una llei, i no un acord, sinó una llei que passi per les Corts, que puga ser reclamat el seu incompliment, perquè a hores d'ara n'hi ha acords que no s'estan complint i ens trobem en una situació en què legalment poc recorregut pots fer per reclamar. Per tant, nosaltres el que volem és que siga una llei la que doni l'estabilitat pressupostària necessària per a les universitats públiques valencianes i que en aquesta llei, evidentment, es reconega i es quantifiqui el deute històric i es quantifiquen els plaços de pagament per a determinar, evidentment, aquest deute que hi ha en totes les universitats i que si no l'aconseguim tornar a les universitats no podrem treballar per una universitat de qualitat. I no només això, sinó que haurem d'apostar, evidentment, per la recerca, després en el tram que parlarem de recerca ja aprofundiré en això. I el que deia de qualitat, deia valenciana també, pensem que les universitats han de ser el motor de la transformació del País Valencià. A l'actualitat, des de la nostra visió, les institucions valencianes estan massa d'esquenes a les universitats valencianes i pensem que ha de ser la universitat i les altres institucions les que realment marquen aquest full de ruta de què volem ser els valencians i les valencianes en el futur. Tenim una situació en un teixit productiu que només està assentat i que només està podent tirar endavant gràcies a la precarització dels llocs de treball. Nosaltres pensem que hem de redefinir quin és el nostre model productiu i, per tant, les universitats han de ser clau per a definir quin és aquest full de ruta que ens hem de marcar. I no només això, perquè pensem que la universitat pública ha de ser valenciana i ha de ser en valencià. I pensem que hem de fomentar molt més l'educació en la nostra llengua. Jo mateix he estudiat en aquesta universitat i recordo que vaig tindre un professor que em va fer classe en valencià.
de todos los que vais a tindre, y algún que me contestaba en valencià cuando yo preguntaba, pero res més, eh? Vaig a estudiar enginyeria industrial, y eso no puede ser, después diré cómo fer això también. No? Y a banda de ese reglament y de esa situación también de foment de la nuestra lengua y de foment de la cualidad, evidentemente he dit la primera palabra y es pública. Una universidad pública y en financiament públic. ¿Y por qué estoy diciendo eso? Porque ya se ha dicho, pero así, sobre todo en César y Jesús, las universidades valencianas públicas estem tenint una gran competitividad en otras empresas, otros negocios privados que han estado afavorits també des de las administraciones públicas. Nosaltres diem no a això. Nosaltres el que diem és que evidentment hem de fer un mapa de titulacions universitaris en el que ahí evidentment haurien d'estar també els graus superiors, la formació professional, com s'ha comentat ja abans, i que marquem aquesta línia estratègica quins haurien de ser els mapes de titulacions, però sempre prioritzant el públic. Ponte un exemple concret de coses que ja ens estan passant i que pensem nosaltres que no deurien estar passant, les pràctiques. Les pràctiques universitàries d'aquelles titulacions en els que estan ofertant també les universitats privades i estan accedint a altres administracions també públiques per fer les pràctiques. Doncs deurien tindre prioritat els i les estudiants de les universitats públiques i no el de les privades. I els que vulguin fer pràctiques en serveis públics que paguen a l'administració si venen de la privada. I no només això, pensem que ha de ser accessible per a tots i totes i per tant l'estudiantat no pot ser que es quede sense poder estudiar en les universitats públiques. Per això apostem per una universitat per a totes i tots i el que passaria, evidentment, perquè tot el món pugui accedir a preus de grau també als màsters i, per tant, que no hi hagi aquest biaix que està produint-se ja a la nostra societat en què només aquells que tenen un cert nivell econòmic poden acabar estudiant i accedir a aquest motor de transformació que és l'educació. Més endavant ja anirem concretant, si vos sembla bé, els diferents aspectes que tenim. Val? Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies i gràcies per ajustar-se al temps. És el torn de paraula de la candidata del PSP de PSOE, Eva Alcón. Moltes gràcies. Jo en primer lloc me vull afegir els agraïments a la Universitat Jaume I per l'organització del debat. Dir-vos que sóc candidata en les llistes del PSPB, sóc candidata independent. Aleshores, durant aquesta intervenció intentaré fer referència a les idees que se recullen en el programa del PSPB i també presentaré algunes idees pròpies. Intentaré no fer un recull del conjunt de mesures perquè són moltes i estan accessibles en la web i en primer lloc me referiré a línies d'actuació bàsiques. En el programa d'educació del PSPB, l'educació l'entenem com un dret i, per tant, serà una prioritat del futur govern progressista. Si tinguera que seleccionar quatre línies d'actuació, començaria dient que, ja que serà una prioritat, vindrà acompanyada per una major inversió en educació en general i també en educació superior. Farem una aposta clara per la universitat pública. Això vol dir que l'augment d'inversió anirà dirigit tota l'acció política i tots els recursos a millorar la qualitat de la universitat pública. També treballarem per afavorir la igualtat d'oportunitats tant en l'accés com en la permanència de les universitats. I ho farem per una raó molt senzilla, i és perquè tenim evidències científiques que ens diuen que el context socioeconòmic en el que naix una persona determina el projecte vital que pot dur endavant. Aleshores, pensem que és la funció d'un govern progressista velar per mitigar les desigualtats d'oportunitats i favorir aquest accés i permanència en el sistema universitari. Per últim, una gran línia d'actuació nostra serà respectar l'autonomia universitària, tota l'autonomia per a les universitats. Ara bé, treballar conjuntament amb les universitats per poder construir un sistema únic universitari valencià. Amb aquestes quatre grans línies, jo en aquesta primera intervenció em permetreu que me referisca a dos aspectes concrets que jo, des del meu punt de vista, penso que són els més importants que caldria abordar.
El primer es el tema del finançament. El finançament és un problema per a les universitats i el que demostra és que fins ara l'educació no ha sigut una prioritat per a l'actual govern. I jo crec que tenim que fer pedagogia d'això. Tenim que fer pedagogia perquè en les diferents reunions en els sectors que tenim durant les tres setmanes, la gent ens diu, però bueno, vos queixeu en la universitat, però en la universitat esteu bé, seguiu construint, seguiu funcionant perfectament, fins i tot teniu hasta superàvit. Què és el que està passant? Realment no teniu problemes? Bueno, doncs no, jo crec que cal explicar que sí, que tenim problemes, i cal fer un recorregut històric. I el recorregut històric començaria en el període del 2001 al 2008, quan la Generalitat deixa de pagar 900 milions d'euros a les universitats. 730 corresponen a finançament ordinari i 161 corresponen a incompliment de plan d'inversions. I això es produeix en un any on se suposa que sí que teníem diners. Teníem diners perquè sí que s'apostava per la Fórmula 1, per la Copa d'Amèrica, per grans infraestructures. Això fa que en 2008 la situació de les universitats sigui insostenible. Aleshores, se negocia en la Generalitat i se pacta, se firma l'acord en el que se compromet a pagar en els pròxims 14 anys el deute, i això queda recollit per mensualitats en l'informe de fiscalització de la Sindicatura de Comptes. Què ha passat? Que durant aquesta legislatura això no s'ha complit. No s'ha complit. Des del primer moment que entra el nou govern, el president Fabra anuncia que no podrà complir el primer pagament del deute. Li queden 30 segons. I a més retrasen les mensualitats. Això cal sumar que en el 2011-2015 un 20% més de diners a les universitats. En aquesta situació les universitats estan ofegades i sense diners ells no poden planificar. És urgent, i estic d'acord amb Vicent, que fa falta una llei de finançament de les universitats. Una llei que permetisca a les universitats programar-se, que elles, les universitats, en funció de la seva autonomia, decidisquen les prioritats i dins d'aquesta idiosincràsia contribuïsquen al sistema. Gràcies. Me quedo, bueno, continuaré. Tinc que tallar-li perquè tots tinguin el mateix temps. És el torn de paraula del representant del Partit Popular, Felipe Palau. En primer lloc, també agraeix la invitació a participar en aquest debat i també agraeix les intervencions dels meus companys anteriors perquè bé, demostren que tots estem per la universitat i per millorar la situació d'aquesta casa, no, de la nostra universitat. Esta ha sigut una prioritat del Partit Popular i d'aquesta legislatura, com ho demostra que a la Comunitat Valenciana és la tercera comunitat que millor financia a les universitats per alumne, molt per davant de Catalunya i d'Andalusia. I a més, les nostres universitats ocupen uns llocs destacables en els rànquings internacionals i avui podem dir que som el tercer sistema universitari espanyol. Certament l'educació i les universitats i la seva qualitat són uns pilars fonamentals perquè tots hem de velar i l'educació dels nostres joves farà que tinguin un millor futur. No? A major formació hi ha més possibilitats d'encontrar un lloc de treball. La diferència entre uns partits i altres estriba en quines són les propostes i ahir el Partit Popular aposta per la llibertat i per la promoció de l'excel·lència, apostant, com s'ha demostrat al llarg d'aquesta legislatura, per l'autonomia universitària i per realitzar una política de consens amb les universitats. El que volem és que una alumna que isca de l'educació secundària i estigui ben formada estigui en condicions d'optar per una formació professional superior de qualitat, una àmplia gamma d'estudis artístics superiors o qualsevol titulació dels que ofereixen les nostres universitats públiques i privades. I aquí voldria dir que en el nostre programa està la creació d'una universitat pública de les arts que agrupa totes les ensenyances d'interpretació musical i d'art dramàtic, dansa, etc. Amb aquesta finalitat estem treballant ja amb l'Institut Superior d'Ensenyances Artístiques de la Comunitat Valenciana amb la acreditació de professorat, establint convenis de doctorat amb les universitats i elaborant un pla de doctorat. Un estudiant ben format podrà participar en la promoció d'una indústria basada en el coneixement i la investigació.
Molts són els projectes que hem desenvolupat al llarg d'aquesta legislatura, però m'agradaria destacar que a les 5 universitats públiques valencianes es poden cursar fins quasi 200 graus i més de 350 màsters adaptats a l'espai europeu d'estudis superiors. I també a les universitats privades es poden estudiar 70 graus i 124 màsters, de manera que la ciutadania valenciana pugui afrontar el seu futur amb decisió i fermesa i triar entre una de les dues ofertes. La oferta universitària pública valenciana atrau a més de 40.000 alumnes i ocupa a més de 700.000 professors i personal administratiu. Cada any es titulen 23.000 alumnes. Pel que fa a la política universitària del Partit Popular, hem dit que confiem en l'autonomia, en polítiques de consens, però volem que siga una autonomia, que aquesta autonomia s'exercisca de manera responsable. S'ha de fer autocrítica, també per part de les universitats, i anar inclús a polítiques de compartiment de serveis que permetisquen una major eficiència en la despesa pública. Hem de treballar tots en la mateixa direcció, de manera que puguem aconseguir una societat amb la major riquesa i benestar, i després també hem de confiar en la universitat, com ja s'ha dit, en que siga el motor de desenvolupament socioeconòmic de la nostra societat. Per això hem de garantir que tots acudis que puguin exercir acudir a estudiar a les universitats amb una política de beques adequada, de la que després parlarem, i amb un finançament adequat. Hem de dir que el 90% del finançament de les universitats públiques ve de l'administració, que a la Comunitat Valenciana hem tingut el primer pla de finançament plurianual, que no s'ha aplicat per qüestions del PIB, no s'ha arribat, però que s'està complint, i ara tenim una comissió per a plantejar com matisar aquell pla de finançament i com renovar-lo. Per al deute antic hem de dir que la Generalitat en aquesta legislatura ha assumit la meitat del deute antic, del deute antic, passant el deute de 750 milions a 390 i reprogramant el pagament de la resta. I ja després parlarem d'altres temes. Moltes gràcies. Li recordo als candidats que havien pactat un primer temps de 5 minuts. A partir d'ara tindrà que ser més estricte perquè el temps són de 2 minuts en cada resposta, com recordaran. Per tant, són molts els temes que volem tractar. Volem també que la gent pugui tindre paraula en aquesta sala. Es demanaria molta concreció. Per tant, entrem en el segon bloc del debat, en el qual volem que els candidats i candidates ens exposen quines són les seues propostes per al professorat i el personal universitari. Comencem de nou amb la candidata de Ciutadans, Mercedes Ventura. Gràcies. Una preocupació fonamental de Ciutadans és la carrera professional dels empleats públics de les universitats valencianes, tant el PAS com el PDI. En els últims anys, dita carrera professional s'ha vist truncada, pues la tasa de reposició ha sigut un 10% i això ha impedit pues, la necessària promoció de tot el personal. En aquest any electoral ha suposat que dicha tasa augmenta el 50%. No sols proposem eliminar dicha taxa de reposició en els àmbits que afecten a l'estat de benestar dins de les universitats, sinó evidentment pensant que nunca hauria haver-se implantat pues, les places de funcionariat de la universitat pública, sempre se troben a concurs amortitzant les places que n'hi ha de contractat ja existents, per la qual cosa ha suposat, pues, no ha suposat cap estalvi en les arques públiques, sinó si acaso un perjudici per al desenvolupament de la carrera professional del personal de les universitats. Per altra banda, considerem que en col·laboració amb les distintes universitats caldria ficar en marxa una autèntica política de promoció del professorat i una política comú per a totes les universitats valencianes. Per exemple, elaborar un sistema d'elecció de professorat que permetesca combatre l'endogàmia i atraure el talent tant nacional com internacional. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per ajustar-se al temps. És el torn del candidat de Podem. Bé, efectivament, el professorat i el personal universitari són dos dels col·lectius que més han patit les retallades que abans hem esmentat. I com que només tenim 2 minuts, passarem directament a propostes, que en tenim un carro.
Per exemple, homologar les retribucions i les condicions de treball entre les diferents universitats públiques valencianes i eliminar, com deia la companya, la taxa de reposició, que actualment està en un 10%. En any electoral tot les ofertes plouen i les han situat en un 50%. Revisar la figura del professorat associat, clarificar les seues funcions i reduint la seva precarietat, dotar suficientment a les plantilles del PAS, eliminar externalitzacions de serveis, oferir formació àmplia a aquest personal PAS i millorar els seus plans de prevenció. Constituir una mesa sectorial autonòmica de les universitats públiques valencianes i negociar convenis que aborden les necessitats pendents en quant a contractació. Afavorir la promoció i la carrera professional del personal docent i del no docent, valorant adequadament la seva funció docent entre les activitats contemplades com a requisit de promoció d'entitats com l'ANECA. L'establiment d'una carrera docent universitària paral·lela a la carrera investigadora, amb incentius per a les dues modalitats. Donar suport als entorns de treball col·laboratiu entre departaments i entre facultats. I, per últim, impulsar grups específics sobre sostenibilitat, igualtat de gènere i cultura de pau. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. És el torn del candidat d'UPyD. Bien, ya antes he planteado que de la aplicación y evaluación posible de Bolonia se debería o se derivaría un aumento, la necesidad de un aumento considerable del profesorado, pero también la potenciación de la función de investigación en la universidad exigiría esa desvinculación de las plantillas de manera estricta de sus necesidades docentes y, por lo tanto, el contrato estable de investigadores. Pero además pensamos que hay que dar un paso adelante concreto, material, consecuente con respecto a la contratación de profesorado universitario y creemos que las plantillas de las universidades se tienen que nutrir de doctores de otras universidades. Y por lo tanto hemos propuesto ya a nivel nacional la condición de los 3 años fuera para poder ser contratado como medida que garantice este cambio de rumbo en lo que sería el perfil de las plantillas universitarias. Pero claro, eso también tiene que ir acompañado de otras cuestiones, es decir, tenemos que abrir las puertas a la movilidad del profesorado universitario, en primer lugar, evidentemente, a nivel autonómico, pero deseablemente a nivel nacional, de manera que hubiera concursos de traslado anuales que permitieran esa flexibilidad, esa movilidad. Algo que sería extensible también al PAS y de la misma manera, hablando del PAS, habría que concretar ya de una vez esos planes de desarrollo de la carrera docente, de la carrera profesional, que siempre suelen tender a quedarse en el cajón. Molt bé, moltes gràcies. És el torn del candidat d'Esquerra Unida. Bé, evidentment, el que és el professorat, la massa, diríem, pedagògica de les universitats està patint també les conseqüències de les retallades i de la pèrdua de drets de la classe treballadora. Per exemple, de 2006 a 2013, la plantilla, el personal funcionari ha passat del 35% al 45%. En alguns casos, com per exemple els professors associats que han patit malauradament aquesta crisi. No? Defensem programes d'investigació i també defensem el fet de revertir serveis actualment externalitzats i allà on siga imprescindible la externalització que es faci en criteris socials i en criteris i en màxima transparència en la concessió. Estem també per l'eliminació de la taxa de reposició del 10% i en quant al personal docente, el personal docente investigador, volem establir una figura que siga feta en criteris d'estabilitat i de dignitat laboral. Defensem un model contractual homogeni per a tot el personal investigador docent que avaluem en dos, per una banda l'investigador en fase inicial, que seria IFI, i l'investigador experimentats. En 3 figures, la figura de l'investigador, el que seria personal investigador formació, predoctoral, consolidació,
postdoctoral i d'estabilització. La promoció del professional docent tindria que ser en criteris de mèrit, capacitat i en criteris objectius en qualsevol cas. Eliminació de la llei 3/2012, per la qual és possible, és plausible l'acomiadament col·lectiu de personal i també limitar la càrrega docent en un màxim de 22 crèdits. Això serien per... en general, les nostres propostes. Molt bé, moltes gràcies. El torn de Compromís. Sí, val. Des de Compromís el que volem és, bàsicament, pel que fa al personal universitari, és dignificar la figura del personal universitari i aconseguir que s'acaben aquestes discriminacions que en l'actualitat estem patint. Abans hem escoltat un tros del noticiari de Canal 9, de quan estava abans, de lo bé que estan les universitats, però jo crec que no podem seguir tenint aquest debat quan un 33%, és a dir, quan els associats estan cobrant, els associats de les universitats valencianes, estan cobrant un 33% menys que la mitjana de la resta d'associats de l'estat espanyol. Això és una autèntica barbaritat i és senyal de que no tenim el finançament que toca i de que realment estem tenint aquests grans rànquings i aquests grans resultats que ens estava dient a pesar de la precarització del professorat. Per tant, el que hem de fer, el primer que s'ha de fer és dignificar la figura del professorat i repensar les diferents figures professionals. No només això, també hem d'apostar per recuperar el que nosaltres anomenem el talent expatriat o el que podríem dir les persones que han estat formades així, que estan generant coneixement a altres universitats, sobretot de fora del nostre territori. I ahir hauríem de fer un pla específic per tal de finançar personal directament investigador i que ho fera l'IBIE a mesura com el que es fa en l'ICREA a Catalunya. I no només això, creiem que les universitats valencianes també han de començar a treballar per un relleu generacional i han de començar a treballar per una col·laboració entre les diferents generacions que conviuen a la universitat i, per tant, començar a rebaixar, per exemple, la càrrega dels professionals, dels professors majors de 60 anys, per tal que puguen començar a agarrar les seues funcions persones més joves que fa molt de temps que estan treballant en els mateixos àmbits, que estan molt preparats i preparades i que en el mateix moment tenim un tap generacional que devem acabar en ell. Evidentment, més enllà d'aquestes figures i aquestes propostes concretes, la mesura genèrica, evidentment, la de la dignificació, i pensem, i això sí que és una qüestió d'absoluta prioritat, les tasses de reposició i les figures que impedeixen el creixement de les diferents universitats, com per exemple esta, s'acaben ja i puguen ser determinades en funció del estratègic. Ja estic, gràcies. Molt bé, la candidata del PSPB. En matèria de professorat, què preocupa actualment el professorat? Dos temes, la tasa de reposició i la falta de reconeixement a la seva tasca. Tasca de reposició. La Generalitat, el futur govern, no va tindre competències per a modificar la tasa, però sí podrem reivindicar junt amb les universitats que se revise la tasa de reposició. I a més que se revise quantificant com ho pot afectar a les universitats, especialment a l'envelliment de les seues plantilles, que això hipotecaria a les universitats públiques valencianes. Reconeixement del professorat. Proposem un nou sistema d'incentius per al professorat. Com ho farem? De la mà de les universitats. Les universitats deuen tindre polítiques proactives perquè són les que millor coneixen les necessitats del seu professorat. Des del futur govern podem treballar amb sensibilitat social, és a dir, pensant en el que li preocupa al professorat. Una de les coses seria negociar un nou conveni col·lectiu del personal laboral, de manera que els contractats puguin tindre un marc mínim de discussió i d'acció. Pel que fa al personal universitari no docent, els temes que afecten a aquest col·lectiu necessiten també un marc de discussió i, per tant, proposem constituir la mesa sectorial de les universitats públiques valencianes. Fins ara, els temes que s'afecten se discutissin en la mesa sectorial de la funció pública. Rara vegada se parla de temes d'educació o dels seus problemes o accions. I totes aquestes accions són accions que podem portar a terme dins del marc legislatiu autonòmic. Finalment, ens comprometem a escoltar les propostes i les opinions amb regularitat. Una de les crítiques que se'ns fa ara en les nostres reunions que tenim és que els polítics se recorden de la gent només en període electoral, i tenen raó, és així. Moltes vegades només venim quan són eleccions. Per tant, ens comprometem a un contacte regular i posar el que denominaríem la bústia de contacte,
una bústia de contacte per a que es puguen fer arribar totes les seues propostes. Tinc que tallar-li per a donar-li pas ja al candidat del PP. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, seguint amb el noticiari de Canal 9, he de dir que des de l'any 2000 fins ara la ràtio professor-alumne s'ha doblat. Si en 2002 la ràtio professor-alumne era de un professor per cada 22 alumnes, ara és un professor per cada 11 alumnes. N'hi ha més dades, però sí que m'agradaria també al·ludir a la política, al que dieu del professor associat. S'ha de conèixer què fa l'associat. A l'associat no se pot fer com era Andalusia, convertir-lo en un professor a temps complet, i no es pot dir que es anirà a dignificar la seva situació anant cap a l'estabilització i la seva dedicació a temps complet. Una altra cosa és que cobren més, però pensem que és un professional que se dedica unes hores a la universitat. Pel demés, el Partit Popular en la Conferència General d'Universitats a Madrid ha velat sempre, ha estat en contra sempre de la tasa de reposició. La nostra política, la nostra situació seria que volen llibertat de contractació dins de l'autonomia universitària i amb el límit de la massa salarial. Hem discutit i hem reclamat l'eliminació de la tasa de reposició i també que no es compte com a tasa de reposició la promoció de titular a catedràtic, perquè això és discriminatori respecte al personal docent, personal sanitari o altre tipus de personal. En tot cas, estem apoyant, donant suport a la contractació de contractats doctors. Estem autoritzant les places de contractar doctor i la seva ocupació temporal per 5 anys, de manera que ninguna ciutadana doctor es quede fora i no pugui continuar a la universitat. Sabent del problema de ciències de la salut que d'aquí de la UGI, que és de més difícil solució, perquè ahir per a tindre titulars i catedràtics pues resulta difícil atraure-los i per les condicions específiques de tal. I després, pues, em preocupa, al final, estem a favor d'un conveni i del complement autonòmic lliure per a les universitats. Bueno, hem acabat el segon torn d'intervencions, obrim ara el tercer dels quatre previstos. En aquest tercer bloc, els candidats i candidates, els recordo que tenen també 2 minuts per a exposar les seues propostes en l'àmbit de la política de beques i accions per a l'estudiantat. És el torn de la candidata de Ciutadans. Gràcies. Des de Ciutadans volem potenciar les beques Seneca, intercanvi d'estudiants entre universitats espanyoles, i també les beques Erasmus en altres països. Per altra banda, augmentar les beques universitàries en funció dels ingressos familiars, com s'està fent, per augmentar el número de beques. I per altra banda, també indicar que d'acord amb el principi d'igualtat d'oportunitats i la cultura de l'esforç, proposem addicionalment beques i premis per als alumnes que demostren un aprofitament i una excel·lència en el seu estudi. M'explique. És lògic que l'alumnat que tinga necessitats econòmiques pues cal dotar-les d'unes beques per a poder dur a terme els seus estudis, ja que apostem per una educació pública en la que tot el món puga accedir. Per altra banda, en l'actualitat no hi ha la possibilitat de premiar els alumnes ni educar-les en la millora de l'activitat. Seria bo plantejar algun tipus d'escala progressiva per extendre les beques d'alumnat que siguin brillants en els seus estudis, encara que no arribi a la nota de matrícula d'honor. Molt bé, moltes gràcies. El torn de Podem. Bé, quan el senyor rector ens ha donat la benvinguda a casa, m'he sentit plenament identificat perquè he passat per 2 etapes educatives així a la universitat, una com a enginyer informàtic i un fent un màster de cooperació, i en totes 2 etapes vaig tindre l'oportunitat de dedicar-me professionalment a l'àrea en què m'havia educat, m'havia format. Això, malauradament, no és una situació que ara l'estudiant que passa per la universitat puga parlar així, no? Tenim taxes d'atur juvenil al nostre territori d'un 58%, i això, les mesures per a corregir això ja passen per un canvi de model productiu i coses fora de l'abast d'esta reunió. Quan a mesures en concret eliminarem barreres econòmiques i selectives d'accés a la universitat, incrementarem qualitat i varietat de beques de grau i màster, promovent des del 0,1 del PIB actual que se dedica fins al 0,3 que recomana l'OCDE, establirem concerts amb organismes públics i institucions del tercer sector per a una efectiva inserció laboral dels joves en pràctiques professionals,
Incentivarem a les pimes per a la incorporació de titulats universitaris. Implantarem polítiques d'igualtat de gènere en totes les facultats i garantirem així un accés igualitari al mercat laboral i les condicions de treball i contractació al futur. I, per últim, intensificarem l'intercanvi d'informació entre els diferents cicles educatius, en cicles educatius anteriors a la universitat, per tal d'ajudar l'estudiantat a triar millor la seva fulla de ruta en el sistema educatiu. Molt bé, moltes gràcies. El torn d'UPyD. Bé, abans hem parlat de la mobilitat del professorat i del PAS, però també hi ha que parlar de la mobilitat de l'estudiantat. Les beques de mobilitat, les beques dels estudiants que estudien fora, no cobreixen els seus gastos i això seria una primera mesura a tindre en compte. En segon lloc, estem en contra de qualsevol augment de taxes, de matrícules i de requisits per a l'adjudicació de beques. Pensem que aquestes taxes i matrícules no poden ser un IVA lineal i que sempre tindran que ser correlatives als ingressos familiars. I també pensem que l'administració se té que fer responsable de la financiació dels màsters de la mateixa manera, en un procés gradual, que la financiació dels graus. En aquest sentit, estem completament en contra de com en l'actualitat se voldria aplicar el 3+2, no només per motius econòmics, que són els que acaba de dir, sinó també per motius, diguem, de coherència acadèmica, és a dir, això de deixar a l'optativitat el que uns centres posen, implanten el 3+2 i altres no ho facen, va en contra de tota lògica que pugne o que vulga promoure la igualtat d'oportunitats en tots els sentits. Per tant, pensem que el 3+2 podria ser una fórmula en un futur que fora coherent en el procés de convergència europea, per motius acadèmics evidents, però n'hi hauria que atendre a aquests dos aspectes. Molt bé, moltes gràcies. El torn d'Acord Ciutadà, Esquerra Unida. Bé, per a nosaltres és evident que cada vegada en els darrers anys s'han anat augmentant les tanques, les barreres, per a que s'hagi efectiva una situació d'equitat, que és el que hem de buscar en el sistema educatiu, per a que la gent tingui la possibilitat d'accedir a uns estudis superiors i que, per tant, siguem capaços de construir una societat en equitat, en igualtat d'oportunitats. Nosaltres defensem la supressió paulatina en un procés de 3 anys de les taxes actualment existents a les universitats. També defensem, per exemple, el que és un model de beques salari, un model que tindria seria una part d'un programa més ampli de treball garantit que plantegem a nivell estatal. En el tema, evidentment, de les barreres econòmiques, n'hi ha un dèficit de finançació en programes com el tema de l'Erasmus, que han patit unes retallades monumentals. Estem en contra del model 3+2 perquè és el mateix, és amplificar les barreres que tenen els nostres joves. També dir que n'hi ha altres tipus de mesures econòmiques que estan afectant a l'alumnat, per exemple, la pujada d'aquesta legislatura 2 vegades de la billeta de Rodalies, que ha sigut, jo crec que, molt negativa, o, per exemple, el fet que molt material pedagògic escolar estigui al 21% d'IVA, mentre, per exemple, el bolso al carrer estigui al 10%, i això també n'hi ha que dir-ho, doncs són cosetes que afegir. I també en el tema de les pràctiques, la implicació de les administracions locals seria molt interessant per a donar una eixida a les nostres joves. Per això també ho comentaré en l'últim apartat de l'exposició. Molt bé, moltes gràcies. El torn de Compromís. Sí, com he dit abans, nosaltres apostem perquè la universitat hi pugui accedir qualsevol persona, vinga des de quina classe socioeconòmica o de quin context socioeconòmic vinga. Per això nosaltres diem que no és que hem de treballar per generar oportunitats per a la igualtat i no igualtat d'oportunitats, perquè si tots tenim les mateixes oportunitats i partim de llocs diferents, difícilment podrem transformar aquesta situació. Per això aquestes oportunitats per a la igualtat que hem d'anar generant, una d'elles és, evidentment, les beques en funció única i exclusivament pel teu grau socioeconòmic, és a dir, no lligades al rendiment acadèmic. Per què diem això? Perquè en el sistema actual hi ha persones que estan treballant, estudiants i estudiantes de les nostres universitats, que estan treballant, que són moltes vegades l'únic ingrés de la família i que evidentment no els podem exigir un rendiment acadèmic.
més elevat o menys, perquè són ells els que estan treballant i són els que han d'aportar el lloc de treball i al mateix temps, perdó, els diners, i al mateix temps estan estudiant. Per tant, l'únic requisit hauria de ser el de la renda i no el del rendiment acadèmic. Per això hauríem de fer que els màsters foren a preu de grau i que, evidentment, les persones que no puguen ni pagar-se això estigueren completament becades, i no en crèdits, sinó en beques, que és ben diferent. A banda, creiem que s'ha de finançar les classes en valencià, per això pensem que des de la Direcció General de Política Lingüística s'hauria d'apostar per finançar les diferents línies en valencià o diferents unitats en valencià que haurien d'haver en les titulacions que així decidisquen les universitats valencianes. I per últim, el tema de la mobilitat també d'accés a les universitats i d'enllaç en el territori. Pensem que hem de generar, i això ens comprometem, des de l'àrea metropolitana de la Plana, que volem tirar endavant, a generar una tarifa integrada de transports en la que una persona que vinga de qualsevol part del nostre territori tinga integrat en el seu bitllet, com estava comentant abans, evidentment, a preus no com els actuals, tinga integrat tant el tren com el transport fins a la universitat i, evidentment, la millora d'accessos des del nord i des de la resta de les comarques. Molt bé, moltes gràcies. En torn del PSPB, PSOE. Bé. Com ha dit abans, les primeres mesures seran per afavorir la igualtat d'oportunitats en l'accés i en la permanència del sistema universitari, per evitar que estudiants meus em diguin que no poden participar en el programa Erasmus perquè no tenen recursos, o uns altres que diuen que els agradaria ser metges però no poden ser-ho perquè tenen que aportar els diners a la família. En aquest sentit, el ministre Ver va dir que en el nou decret de 3+2 les famílies s'estalviarien un any de pagar. Jo li diria que se podrien estalviar inclús més no enviar els seus estudiants a les universitats. Jo crec que això no és l'escenari. Jo demanaria a les universitats valentia per a començar una reflexió entorn a un real decret. Ja s'ha fet, els rectors s'han pronunciat i han dit que no anaven a posar-lo en marxa, però de moment és un decret i nosaltres des del futur govern progressista ens comprometem a baixar les taxes universitàries en la mesura que la legislació ens deixa, perquè sabeu que això no és competència de la Generalitat, però en cas d'així, al mínim de la forquilla, fer un programa potent de beques i ajudes a tots els nivells, grau, màster i doctorats. Doctorats, si estem apostant per unes escoles de doctorat que són magnífiques en aquests moments en les nostres universitats, ahir tenim que donar recolzament. I sobretot als investigadors joves. Els investigadors joves els estem expulsant del sistema en aquests moments. Acaba una persona tota la seva trajectòria, és doctor, i les universitats no es poden acollir perquè el seu finançament no es permet traure places. I a més la incertidumbre en la que se troben les universitats. Però és que des del govern valencià tampoc n'hi ha un programa que aquestes persones que acaben en aquest moment la seva tesis doctoral es pugui recuperar. Aleshores, aquesta gent necessita un mínim de temps per a poder accedir a l'acreditació. Per a poder accedir a l'acreditació implica assistència a congressos, publicacions, mobilitat, tot això implica recursos, i es diuen, som nosaltres, conjuntament les universitats i la Generalitat Valenciana, els que expulsem a aquests joves. I això jo crec que no pot seguir. Molt bé, moltes gràcies. El torn del PP. Sí. Pel que fa, el Partit Popular també intenta garantir l'accés a la universitat amb la seva política de beques, que tot coneixen, d'exenció de taxes, sent una de les poques comunitats autònomes, crec que en País Basc i Castilla i León, que té beques per a exenció de taxes complementaris del Ministeri. I també, a diferència de comunitats autònomes com Catalunya o Madrid, la Comunitat Valenciana compensa la diferència entre el que paga el Ministeri i el que rep la universitat. En Catalunya o en Madrid tenen pactat amb les universitats que aquesta part no la ingressen a les universitats, en la qual cosa augmenta el finançament. Pel que fa a altres polítiques, evidentment la quantitat que decidim a beques Erasmus per part de la Generalitat és ínfima i s'ha d'intentar augmentar per afavorir que tots els estudiants puguen accedir a la mobilitat. Evidentment, en el que reben la finançació ordinària que tenen les universitats, alguna com la Universitat de València dedica quantitats altes a beques per Erasmus, 3 milions la Universitat de València. Però s'ha de millorar. Després també volem, per a l'empleabilitat, evidentment tots els doctors no poden continuar amb vida universitària i penso que no té sentit intentar
augmentar el número de doctors i que tots els doctors puguen estar a la universitat. Han d'estar en altres grups d'investigació i s'ha de treballar en el teixit productiu. Hem de canviar el teixit productiu i prendre mesures per a estar des d'investigadors en empreses o ara com en la convocatòria única que anem a cofinanciar la contractació de doctors per part de les empreses i la formació de doctors en emprendedorisme. S'ha de promoure grups ara, doble titulacions internacionals, volem també crear un organisme de mediació per a prevenir conflictes amb els estudiants i que sigui previ a l'apertura d'expedients i en el cas del 3+2 hem actuat amb consens a les universitats, a la Comunitat Valenciana tant les universitats públiques com privades tenim pactat no anar al 3+2 fins a una avaluació i tots conjuntament i per algunes titulacions. Molt bé, hem cobert ja tres blocs, anem a obrir el quart, últim bloc abans de donar-li la paraula al públic. En aquesta quarta intervenció demanem als candidats i candidates que es exposen en un temps màxim de 2 minuts, de nou, les seues propostes per a veure la universitat com a agent de recerca i de desenvolupament social i cultural del territori. És el temps de Ciutadans. La investigació i la innovació pareix que ha sigut un cost en el nostre país. Deuríem de canviar aquesta mentalitat i considerar com una inversió de futur fer investigació i ser més innovadors. En aquesta línia, des de Ciutadans, desitgem donar prioritat a la inversió pública i privada de l'I+D+I. I és més, desitgem que vinculem la universitat a l'empresa, potenciant la transferència de la investigació a la societat. En aquest sentit, proposem generar un model de cooperació públic-privat de forma que la generació d'idees es transformi en empresa i treball. Les idees és crear una red d'investigació amb la finalitat de difundir totes les tecnologies punteres que es van desenvolupant des de la universitat a les empreses, fomentar la investigació bàsica i aplicada i, a més, aprofitar més eficientment els coneixements tecnològics i científics que els professors universitaris i investigadors tenen. Facilitar també el desenvolupament d'instituts tecnològics, així com auditar la seva viabilitat i la seva gestió. Finalment, proposem potenciar els programes d'extensió universitària per a fer present la universitat en totes les comarques, en aquest cas de Castelló, en un programa d'activitats que incluïsca la formació, la informació i la difusió d'expressions culturals relacionades amb el territori, on se presenta, doncs, aquesta finalitat és millorar la qualitat de la vida dels habitants en el món rural i dels nostres pobles. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. És el torn de Podem. Quan a la recerca és fàcil, a veure, la OCDE està reclamant una inversió del 3% en l'àmbit universitari per a recerca. A l'estat espanyol s'arriba a l'1,24 i al territori valencià un 1,02. Si estem en la tercera posició quan els resultats en patents en el sistema universitari és per la vàlua dels nostres investigadors i han demostrat que cal apostar per ells i cal tendir a aquest 3%. Quan al caràcter d'agent de desenvolupament social, fa poc vam tindre l'oportunitat de parlar amb l'equip rectoral sobre que potser s'hauria d'intensificar el lligam de la universitat i la societat en la que s'assenta. Hi ha programes com els pisos solidaris de la UGI i alguna coseta, però nosaltres volem impulsar una convocatòria anual de projectes universitaris amb caire social, potenciant així el paper de la universitat i dels seus alumnes en generar idees en aquest àmbit, del terreny de les necessitats socials. Per tancar aquest bloc, volem destacar el paper que ha de tindre la universitat com a agent involucrat en el foment de la cultura pròpia. També hi ha algunes activitats, com ara me ve al cap el reclam, se treballa en el foment de la cultura pròpia, però nosaltres volem impulsar un sistema educatiu valencià. Això vol dir aprofitar que vivim en un territori en dues llengües, disposar de des del naixement de la possibilitat de dominar dos sistemes lingüístics, no devem desaprofitar-ho perquè ens servirà per a dependre 3 i 4 idiomes més.
La realitat és que el valencià és una llengua minoritzada, hem d'aprendre a estimar la nostra llengua i per això demanem l'eliminació del decret de plurilingüisme. Molt bé, moltes gràcies. El torn d'UPyD. Bien, yo querría hacer énfasis en el tema de la orientación. ¿Qué orientación seguir a la hora de que efectivamente los centros universitarios sean dinamizadores del tejido productivo, social y desarrollo de un lugar? Nosotros pensamos, como he dicho antes, que hay una orientación localista muy acusada que tiende a plantearse como objetivo que las universidades sean como un Carrefour, es decir, que en todos los lugares tengamos ese centro, en todos los núcleos urbanos tengamos ese Carrefour donde hay de todo. Bien, pensamos que esa no debe ser la orientación del desarrollo universitario, porque las universidades tienen unos fines y unos objetivos muy específicos y no en todas partes ni de la misma manera se puede garantizar esa alta cualificación profesional de los titulados ni esa potenciación de la investigación básica y aplicada. El problema de la UGIO, el problema de cualquier centro universitario, no debería ser competir con el resto de centros para monopolizar la demanda de estudiantes universitarios, de manera que la mayor parte de demandantes de títulos universitarios de Castellón recalen en la UGI. El problema de la UGI o de cualquier otro centro universitario debería ser que la mayor parte de estudiantes de no solo la provincia, no solo la capital, sino de la comunidad y de cualquier otro lugar, desearan venir aquí a estudiar una serie de titulaciones que tuvieran un nivel de exigencia y de excelencia determinado. Por lo tanto, no podemos mirarnos en el ombligo en un contexto en el cual lo que está marcando la pauta del desarrollo universitario son cuestiones que están por encima, como puede ser el proceso de convergencia europeo, sobre el cual, si acaso, volveré después. Molt bé, moltes gràcies. És el torn d'Acord Ciutadans, Esquerra Unida. Moltes gràcies. Bé, el nostre partit, evidentment, la nostra coalició, apostem per un model País Valencià comarcalitzat en àrees metropolitanes, tant a València, Alacant com a Castelló, i jo crec que un sistema d'extensió universitària que tinga en compte aquest model de vertebració del territori per a nosaltres és fonamental. L'actual model d'extensió jo crec que és prou insuficient i anem cap a un altre model. En aquest model presentem o proposem la creació d'un institut tecnològic valencià inspirat o diríem derivat de l'IMPIVA, que seria una ferramenta per a nosaltres fonamental en la qual, per suposat, partiria d'una major finançació en investigació que permetira el retorn de molta gent, de molts investigadors valencians que actualment estan disseminats per el món. I dins d'aquest institut tecnològic seria fonamental la creació d'una xarxa comarcalitzada de centres d'investigació tecnològica que directament tingueren només connexió en el territori, sinó també en les xicotetes i mitjanes empreses. Un instrument que permetirà l'assessorament tecnològic i l'accés al coneixement en connexió en el centre de formació de qualsevol tipus. Un exemple, per exemple, perquè és d'actualitat a Segorbe, la creació d'un CRIS, que és un centre per a malalts mentals. En principi pot pareixer que és un col·lectiu allunyat de lo que és la possibilitat d'accedir a educació superior, però per a res, són gent, en molts casos, que tenen capacitat de poder accedir a aquesta formació, però que el que ofereix l'administració són uns centres ocupacionals, prototipo de gent en altra realitat. Vull dir que... Molt bé, sector de compromís. Com he dit en la meva primera intervenció, nosaltres pensem que la universitat ha de ser la part fonamental d'aquest motor, ha de ser el motor de transformació del País Valencià, i per això nosaltres el que proposem és que en el moment d'entrar al govern i de transformar la realitat a partir del 25 de maig, ens centrarem en les universitats públiques valencianes per redefinir, per marcar aquest full de ruta de què ha de ser el País Valencià de major, què volem ser i què és el que anem a marcar-nos com a objectiu. Amb uns objectius molt clars i avaluables per anar definint quina és aquesta transició de sistema productiu, també de sistema social, en el que nosaltres creiem que ens fa moltíssima falta i en el que la universitat ha de jugar un paper molt important. I això passa per recuperar la confiança entre les administracions. El que no pot ser és que en aquests organismes que són conjunts entre la universitat i els ajuntaments, la universitat i altres administracions, les administracions no estiguen complint.
i no estiguin complint en la seva part i que la universitat es queda soles defensant apostes en teoria estratègiques en les quals l'administració es queda de banda. Per això nosaltres apostem, evidentment, en que s'ha de complir en la nostra part i en potenciar aquests lligams entre la universitat i les altres administracions. Per exemple, en un exemple tan concret com aquesta potent aposta cultural que fa la universitat, així a Castelló, en el Paraninf, puga vindre promocionada també per l'Ajuntament i proporcionant el bitllet de transport gratuït si vas al Paranimp, per exemple, com un exemple de coses concretes de les que es poden anar millorant aquesta col·laboració. I per acabar, evidentment, per tal de reformar aquest País Valencià, aquest model de transformació social, hem de millorar la transferència del que s'està fent en recerca i millorar, evidentment, també allò destinat a recerca. I per fer això hem de deixar de tindre un model subsidiari de les beques del Ministeri i tindre un model propi de finançament de recerca perquè realment el teixit productiu valencià aporti benestar i estigui lligat a allò que s'està fent a les nostres universitats i ho puguem potenciar també des de la Generalitat Valenciana. Molt bé, moltes gràcies. El torn del PSPB. La investigació en el nostre país se fa majoritàriament en les universitats. Les universitats, per una banda, no tenen recursos, per una altra banda, formen a gent però que després el benefici d'aquesta formació la tenen altres països i no nosaltres. Per tant, fa falta un fort impuls a la investigació. Com fer-ho? Primer pas, el govern deu entendre la universitat i l'IMSD-MSI com a un espai de coneixement que es permetrà millorar el present i el futur de la societat valenciana. Segon pas, definir un pla de ciència, tecnologia i innovació que permetrà impulsar generació i transferència de coneixement als sectors estratègics del País Valencià, però fer-ho amb visió de futur, sense oportunitat política i optimitzant recursos. Què vol dir optimitzar recursos? Identificar àrees científiques on podem trobar sinergies en el tèxtil productiu, el sector audiovisual, el sector agroalimentari, el sector sanitari, la indústria ceràmica, etc. I una vegada tinguem el model, apoyar des del govern la investigació aplicada, però també la bàsica. I finalment, tenim que recuperar i captar el talent. Abans he dit els investigadors joves, ara diré els investigadors sèniors. Tenim bones pràctiques, aprofitem les de les bones pràctiques. En Catalunya, les càtedres ICREA, en el País Basc i Kerbarske. Ells, durant aquestes mesures, ells han sigut capdavantals en investigació. Nosaltres també tenim que ser-ho. En cultura, sinergies i col·laboració, quatre mesures concretes. Recolzarem el projecte cultural de cada universitat, especialment l'extensió universitària, perquè es permetís arribar a tot el territori. Segona, potenciarem col·laboració entre universitats i municipis de manera que puguem difondre la nostra cultura. Apoyarem qualsevol iniciativa que defensi la llei d'igualtat i apoyarem la Universitat de Majors. La Universitat de Majors com a un espai cultural de totes les generacions. Molt bé, moltes gràcies. El torn del PP. Sí. Efectivament, a la Comunitat Valenciana les xifres d'inversió en IMAX de Massí són més baixes que la mitja espanyola i quasi la meitat de les xifres que a Europa s'inverteixen en IMAX de Massí. Però hem de dir perquè si a Espanya el 55% de la inversió en I+D+i de massiva de les empreses, el 45% de l'administració pública, a la Comunitat Valenciana pel nostre teixit productiu, el 60% de la inversió és de l'administració pública i el 40% de les empreses. No vol dir que les empreses no facin esforç en IMAX de Massí, però són empreses més petites que en la resta d'Espanya. I d'ahir venen tots els problemes que tenim per a la incorporació de doctors a l'empresa i per a que la investigació de les universitats afavorisca el teixit productiu. I ahir sí que hem de confiar en la universitat, perquè ja portem molts anys treballant amb instituts tecnològics, etc., amb polítiques per a afavorir la transferència de tecnologia, i la veritat que no ens ha anat tan bé com desitjaríem. Pel que fa a la investigació, coneguem ja tots la convocatòria única d'investigació que tenim a la Comunitat Valenciana, no? Per exemple, anualment hi ha 660 investigadors pre- i postdoctorals que estem financiant, així com també programes Prometeus i projectes d'investigació que agrupen a més de 5.000 persones. Més de 10 milions se van a programes Prometeus, han eixit investigadors com Avelino Corma, José María Benlloc, Ana Botella, aquí a la UGI, Eugenio Coronado, a València. Bé, a part d'això, estem d'acord en que s'ha de crear una agència valenciana d'investigació, a l'estil de CREA Iberbas. Hem estat lluitant per això i ja ara en la Fundació per al Foment d'Estudis Superiors anem a treure, s'ha aprovat una convocatòria per a
atraure investigadors que estiguen més de 3 anys fora. És algo que s'hauria d'haver fet abans, no s'ha fet, hem de fer autocrítica i s'ha de constituir aquesta agència d'investigació. També hem d'augmentar la participació en Horizó 2020 i mantindre la contractació dels doctors. Molt bé, moltes gràcies a tots els participants per ajustar-se al temps, sento tindre que tallar-los en ocasions. Anem a obrir un torn de paraula amb el públic. Hi ha un micro a disposició de la gent que vulgui formular una pregunta a algun dels candidats o candidates. Sí, per favor. Li demanaria també concreció a l'hora de fer la pregunta. Si la pot adreçar a un candidat en concret o del conjunt de candidats. Volia fer una pregunta per a la dona que ha començat en primer lloc la seva intervenció. Sí. I volia dir que, me fa vergonya estar així perquè sóc estudiant de la UGI. He estudiat 2 carreres i realment no sé ni què vull continuar sent. Perquè el que a mi m'agradaria fer és un màster que és caríssim. A Espanya no n'hi ha, vull dir, el més econòmic que he trobat ha sigut a Catalunya, val uns aproximadament 9.000 euros i vaig anar parlant amb un professor i em van dir, sincerament, o te'n vas a l'estranger o no cal que el facis. Jo em vaig quedar sobtada perquè vaig dir, ostres, i ara què? Em tinc que anar fora per estudiar? La seva pregunta en concret. Què faig per a continuar estudiant? Com puc aconseguir aquest finançament com a estudiant? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per la pregunta. La veritat que me sent, a veure, empatitze en el que m'estàs contant i la realitat és aixina. El que nosaltres, des de les nostres propostes, indiquem que hem de tindre una educació pública i que sigui equitativa, no? Igualtat per a tot el món, perquè si vols fer un màster, pues que se pugui fer. D'ahí que nosaltres proposem pues augmentar el número de beques. Però aquestes beques que vagin tan dirigides al grau com al postgrau. És la línia que nosaltres proposem. No sé si t'he contestat a la pregunta. Sí? Gràcies. Molt bé. Alguna altra qüestió? Sí, per favor. Bueno, enhorabona, s'escolta, no? Enhorabona a la universitat per aquest debat. Seguint en el que deia la companya, com a exestudianta de llicenciatura, exestudianta de màster i actual estudianta de doctorat, seria genial fer aquest debat aprofitant la magnífica agora que tenim i donant encara més accés a l'estudiantat perquè pugui interpel·lar als partits. Tenia 2 preguntes, una per al representant del PP i una per a la representant de Ciutadans. La pregunta per al representant del PP la faig perquè comporta el PP governant durant fa molts anys, és el major responsable de la situació actual i és una pregunta molt senzilla de contestar perquè només fa falta dir un sí o un no. Creu que hi ha una relació directa en el fet de que el PP hagi erradicat l'Institut de la Dona, li hagi donat una direcció que a més s'anomena Direcció de la Dona i Família, mostrant així quina concepció té de la dona, no? Quin és el nostre àmbit propi, l'àmbit domèstic. Creu que hi ha una relació directa en aquest tipus de polítiques amb el fet de que la dona dins, o bueno, si analitzem l'estudiantat dins de la universitat, hi ha una segregació horitzontal on la dona se destina més a estudis de cures, quan la dona després ix al carrer troba només contractes parcials perquè l'empresa creu... Demanaria al públic un poc de silenci. Perquè l'empresa creu que millorarà així la seva conciliació de la vida familiar i laboral. La persona que està fent la pregunta a concreció, per favor. Sí, crec que hi ha una relació amb això o que inclús després hi haguen sostres de vidres que impedisquen que la dona vagi més cap amunt, no? I la pregunta a la candidata de Ciutadans, aprofita ja la faig, tot i que intuïs quina serà la contestació atenent que és un partit que s'anomena Ciutadans, jo preferís més Ciutadania, no? M'agradaria que fos generosa i aprofitara els minuts que té per a contestar-me per a
dir-me què pensa de la incorporació de la perspectiva de gènere en els plans d'estudis universitaris. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, senyor Palau. Bé, jo crec que s'han de fer polítiques per eliminar aquest sostre de vidre i afavorir que la dona pugui arribar a tots els llocs directius, perquè evidentment crec que actualment ja tenim una normativa bastant igualitària per a la dona, n'hi ha més estudiantes que estudiants a les universitats, però no hem de perdre, no hem de deixar de fer atenció, perquè culturalment es fa molt poc en el que és la història, és molt poc el temps en què la dona estaria en una situació d'igualtat i pense que s'han de prendre mesures per a que això no vagi enrere. Molt bé, senyora Ventura. M'agrada la pregunta que m'has fet, gràcies. Com a dona tinc que dir que des de Ciutadans pues, apostem per una àrea d'igualtat. Volem la igualtat d'oportunitats i que no n'hi hagi ninguna desigualtat per gènere, no? I com dona que soc. Sí que tinc que dir, i crec que dec de dir-ho, que en les nostres llistes el 40% de les persones que lideren són dones. Per a mi és un privilegi i un orgull, no?, dir tot això. I efectivament, nosaltres en les nostres propostes sí que volem dotar el pressupost de l'àrea d'igualtat, doncs fent efectiva totes les polítiques d'igualtat en la integració de la dona dins de l'àmbit laboral, doncs, igual que dins de l'àmbit acadèmic. Però la incorporació de la perspectiva de gènere en els estudis? Dins ja la llei d'educació ja marca que n'hi ha que treballar des d'una posició, treballar des de la igualtat. Per tant, ja t'estic contestant en aquesta pregunta. Però no és efectiva. Això és un altre punt, però sí que apostem per complir en les lleis actuals o, per exemple, el pressupost de l'àrea d'igualtat. Molt bé. Gràcies. Més preguntes? Sí, per favor. Al fons i després a la seva dreta. Gràcies. Jo no és una pregunta per a un candidat en concret, sinó que voldria un poc saber com penseu, perquè heu estat parlant en general bastant d'igualtat, i ara jo voldria centrar-me en el cas concret de PDI. Les persones que estan fent docència i estan fent recerca, ahir es nota una diferència molt gran en el moment, en els anys productius de les famílies i la diferència entre homes i dones. M'explique. Els professors tenim la sort de que les universitats es poden acollir com si fos als contractes com funció pública, per tant tenim dret a baixes, tenim dret a permisos, tenim dret a excedències, però en canvi, en paral·lel, està corrent la NECA, les acreditacions, que van en terminis molt concrets d'anys i en avaluacions de resultats molt concrets de recerca, de publicacions, de congressos, i això, evidentment, el que fa és que per un costat et donen el permís, però per un altre costat t'estan obligant a continuar treballant, almenys pel que fa a la recerca. Volia saber si alguna de les vostres dels vostres partits té alguna mesura pensada per a poder compensar això. Com que és una pregunta a la totalitat de la taula, si us sembla, obrim un torn d'un minut per a contestar a aquesta pregunta. Ciutadans, per mantenir el torn que havia fixat. Respecte, també aniria en la línia de lo que ha comentat la companya. Sí que és de veres que n'hi ha que fer polítiques en la que pues, no entenguem una igualtat en tots els termes, no? Que n'hi ha que entendre. Aleshores, des de Ciutadans, pues, com havia dit també a la companya, apostem per a que en tots els termes la dona puga conciliar, però la conciliació que siga de dues parts, no? Aleshores, entenc la teva posició i estic d'acord en la teva proposta. Molt bé. Podem? Sí. Abans hem dit en la introducció, des de Podem, que estem en contra de models d'universitat vinculats a objectius, a rànquings, etcètera, no? Tenim el model que tenim i fins que no el canviem, i això tindrà una durada, no? Fins a aquest moment haurem d'aplicar polítiques de conciliació de la vida familiar i tindre en compte aquestes limitacions que tenen el sector de les dones per tal
desenvolupar la seva vida en tota la seva plenitud. Molt bé. UPyD. Sí, en primer lloc, dir-te que la competitivitat que s'introduix en la carrera docent i investigadora, sobretot en els últims anys, és una competitivitat de caràcter burocràtic i econòmic. És a dir, tots sabem com han pujat determinats índexs d'exigència per a obtenir acreditacions i tot això. I que aquest grau de competitivitat viciat que s'ha introduït, efectivament, té efectes sobre la gent que té més dificultat, en aquest cas, o situacions singulars com puguen ser les dones respecte als homes, però també respecte a qui té que mantenir una família i és un ajudant, tipus 1. Per tant... Acord ciutadà. Sí, d'una banda, el que ja anàvem comentant, de fer models de contractació més homogenis per el tema d'investigació, i per altra banda, el fet que, evidentment, la crisi, n'hi ha una feminització de la crisi, i el col·lectiu femení és un col·lectiu que està patint, diríem, un sobrecost d'aquesta crisi. És necessari promoure des de les administracions, diríem, polítiques actives que tendisquen a reduir aquesta feminització i augmentar els drets de les dones i els problemes que estan patint ara en l'actual situació. Molt bé, compromís. Sí, la pregunta, la resposta ràpida és sí, evidentment. S'han de fer totes les mesures perquè això no continuï passant. De fet, el que nosaltres apostem i ho estem defensant en qualsevol dels debats és que no és només que s'hagi d'incorporar la perspectiva de gènere en les titulacions i en els estudis, sinó que també s'ha d'incorporar a tota la vida i a tota la política que es faça. I, per tant, no només hem de tendir aquests casos concrets en què fa referència, que evidentment sí, sinó que ho hem de fer des de totes les polítiques que es desenvolupen des de la Generalitat, evidentment incorporant aquesta perspectiva, perquè no són casos singulars, sinó que són casos de la realitat, són els homes i les dones els que viuen en aquest país i, evidentment, hem de potenciar cada vegada més que aquestes desigualtats, aquests impediments, aquests sostres de vidre que s'han comentat, s'acaben ja d'una vegada per totes i, entre altres coses, bona mesura d'això, per això presentem a una presidenta nosaltres per a la Generalitat. Molt bé. Torn del PSPB. Bé, sempre ho han tingut difícil les dones i ara encara ho teniu més les joves. L'altre dia jo llegia un article, El País, no recordo quin periòdic era, en el que diuen que no era qüestió de quotes, sinó de talent. Jo al llegir això vaig pensar, jo no discutís el talent de les dones, el que sí que pense que o fem discriminació positiva o difícilment les dones arribarem al mateix lloc on arriben els homes. Dit això, jo crec que caldria fer polítiques de conciliació de la vida familiar, especialment en una època de la vida on les dones tenim unes altres obligacions, no únicament les acadèmiques. Com fer-ho? Bé, vosaltres, la gent que me coneix, sap que a mi m'agrada detectar el problema i buscar la solució. Bé, jo crec que això s'ha de fer de la mà de les universitats. Quan jo deia abans el problema del finançament de les universitats, a partir d'ara jo crec que cada universitat ha de tindre unes prioritats i ser recolzada per el futur govern de la Generalitat, o que sigui el govern de la Generalitat que tingui unes propostes i que s'afegisquen cada una de les universitats segons les seues prioritats. Això què vol dir? Que poden haver universitats en què diguin, mira, nosaltres el que volem ser són excel·lents en docència i en aspectes socials, i en recerca també, però potser no al mateix nivell que en docència i en polítiques socials. I al revés, hi ha altres universitats que diran, nosaltres anem a fer una aposta clara i definida, clara i ferma per la investigació. Això serà la nostra prioritat, per supost farem docència de qualitat, per supost farem polítiques socials, però d'alguna manera cada un tindrà que triar on vol ficar el seu objectiu, perquè això és el que farà que tinguem la nostra idiosincràsia. Molt bé. Pepe, per favor. Sí, jo crec que aquesta solució, aquest problema és real i estan els mateixos professors donar-li solució. O sigui, ha estat en tribunals que alguna candidata d'habilitació li han dit que no podia continuar perquè tenia 3 exàmens quan en els anys
que portava a la universitat podia haver tingut quatre, i aquesta candidata pues, tenia tres fills, havia tingut tres fills, alguns problemes, s'ha de, almenys no s'ha de perjudicar, evidentment, el que no té família, el que dedica més hores i tal, pues, estem en un món competitiu que és difícil, però almenys no perjudicar. I això en els sexenis, jo crec que ahir únicament s'exigeix un mínim, i aleshores no tindries per què estar perjudicat, tinguem que donar més crèdits, i ara en el sistema d'acreditació nacional també hi ha una quantificació objectiva que tal sexenni estan d'investigació i per tant crec que ja és més difícil el que se poden donar situacions injustes com les que jo vaig viure en algun moment. Però al final es preguntem, volem anar cap a quin tipus de societat? Una societat amb valor, amb temps per a la família, per a dedicar als altres, etc., o una societat competitiva? Està darrere també un problema més difícil, no? Molt bé, tenim un torn de paraula demanat així, un segon, Alfons. Hola, bueno, la meva pregunta va orientada també als 7 candidats. Jo volia preguntar sobre el model d'elecció del rectorat, en la reforma de llei del rector. La reforma de llei del ministre Wert que proposava deia que s'havia de crear un consell d'universitat per a que el rector no fos escollit per sufragi universal com es fa fins ara. I jo us vull preguntar als candidats quin model preferissin, que el rector siga escollit per sufragi universal entre tota la comunitat universitària amb el vot ponderat com està ara, o en canvi que se crea un consell d'universitat que a la llarga l'únic que suposarà és que els rectors siguin escollits a dits per l'administració i deixen de ser molestos per als òrgans que estan ara governant. Molt bé, us obrim el torn. Per a mi la pregunta és fàcil. Les nostres llistes de ciutadans són un partit democràtic, aleshores crec que la comunitat universitària tindria que escollir al rector. Molt bé. Podem? Sí, a veure, nosaltres estem, ho hem dit abans, per obrir la democràcia a la universitat, per obrir al màxim l'elecció d'òrgans interns, ja no sols el rectorat, i per tant sabem que està difícil, no és difícil presentar candidatures, així a la Universitat de Castelló pràcticament les últimes darreres eleccions hi ha hagut un sol candidat, i això és senyal que se pot aprofundir molt en quant a la democratització de la universitat. Molt bé, ho veurem. En l'elecció que me dius, elecció universal, però no sols això, pensem que podríem anar a un tipus de govern en el que se llevaren aquestes condicions de que el rector tinguera que ser necessàriament catedràtic, com he dit abans, i que s'obrira a sectors més dinàmics de la universitat, i sobretot que aquestes eleccions estigueren basades desitjablement en la capacitat dels candidats per a promoure l'excel·lència acadèmica. Molt bé. Acord ciutadà. Sí, evidentment estem d'acord que siga la comunitat en el conjunt. Pensem, som també un partit que els nostres òrgans són conseqüència de processos democràtics, inclús caldria la possibilitat de pensar en processos revocatoris. Per exemple, si un equip se presenta en un programa i aquest programa pues, no ho fa o fa altres coses totalment diferents, no? Cabria aquesta possibilitat que seria inclús anar més lluny. Molt bé, compromís. Sí, nosaltres evidentment també apostem per una elecció universal i democràtica perquè pensem si s'ha de transformar la societat i hem de tendir cap a unes noves formes de fer política, un nou model de democràcia molt més participatiu, s'ha d'exercir des de tots els àmbits i evidentment el de la universitat no s'ha de quedar al marge, al revés, deuríem anar marcant prioritats i hauran marcant el full de ruta per tal de que realment la societat fora més democràtica, per tant sí, i intentar arribar que la cogestió de la universitat també pugui ser participativa participada en part per l'estudiantat. Molt bé, gràcies, Pere. Bé, mira, jo crec que és un tema que se pot utilitzar també en període electoral. Jo crec que és un tema a estudiar no la elecció del rector, jo crec que la elecció del rector no és clau, sinó el sistema de governança de les universitats. Tindríem que començar a estudiar el sistema de governança de les universitats. En els últims anys el que s'ha fet és, tenim una idea, la parlaran, m'imagino, i automàticament la fiquem en marxa.
Si parlem d'elecció del rector, no podem parlar únicament d'elecció del rector, tenim que parlar d'elecció de governança de les universitats, directors de departaments, directors de centre, etc. Jo el que sí que lluitaria és per a que les persones que porten l'administració i que representen a la universitat siguin independents. Si el canvi de rector o l'elecció del rector vol dir que en compte de triar-ho la comunitat universitària té que vindre determinat segons per el partit polític que en un moment determinat estigui al govern, jo i aquest canvi no el vull. Parlar d'un sistema diferent de governança de les universitats, sí, però constituïm una comissió i comencem a parlar-ho, però en el seu conjunt. Molt bé. Partit Popular. Sí, bueno, jo en primer lloc dir que això és un tema que no tenim competències a nivell autonòmic per a canviar el sistema de governança, que bé que sí que estaria bé que participara la societat en la governança de la universitat, ja que al final és la que financia la universitat, té que donar els retorns a la societat. No estic a favor de que siga l'administració pública la que elegisca a qui ha de governar la universitat, perquè ja han tingut l'experiència de les caixes d'estalvis i no m'agradaria tornar al mateix, però sí que hauria de ser un tema de debat i per què no? Ha funcionat molt bé la universitat fins ara amb el finançament que tenen una universitat de qualitat, però bé, es podria debatir i coincidir que hauria de ser un debat pausat i veient si això va solucionar el problema o anem a empitjorar-lo. Molt bé. Una paraula demanada, Alfons. Bon dia. Moltes gràcies per l'oportunitat de poder-nos dirigir a vostès. I va dirigida fonamentalment al candidat del Partit Popular. Abans de desitjar-li un bon camí cap a l'oposició, que és un camí més agradable que el de la presó, com alguns dels dirigents del PP. Però volia preguntar-li quin és el motiu per a que el personal d'administració i serveis de les universitats hagin sigut marginades en el desenvolupament de la carrera professional que s'ha aplicat a la Generalitat Valenciana, perquè no ho acabem d'entendre en aquest sector. Dir-li que lamento molt que n'hi hagi gent al PP que vagi a la càrcel perquè evidentment demostren que no compleixen la legalitat vigent i no és la posició de tots els altres i a ningú li desitja que vagi a la càrcel simplement per intentar estar al servei del públic en general i de la ciutadania. Bé, dit això, estem treballant i hem arribat a un pacte ja amb els rectors, el conseller d'Hisenda i la consellera d'Educació, per a traure un decret que ens diu l'Advocacia de la Generalitat que fa falta per a que es pugui aplicar la carrera professional al personal d'administració i serveis de les universitats. Únicament, encara no hem parlat de qui finançarà aquesta carrera professional, si en la subvenció ordinària que ja tenen les universitats o amb quantitat addicional que aportarà la Generalitat, però evidentment s'arribarà a un acord quan s'adopti ja la norma que permetisca a cada universitat dins de la seva autonomia aplicar o no la carrera professional. Molt bé. Alguna pregunta més? Pues hem cobert el torn de paraula en el públic i per tant entrem ja en l'últim bloc, que era un bloc per a que els candidats i candidates pogueren disposar d'un temps de 2 minuts per a fer les seues conclusions o poder replicar algunes de les propostes exposades pels altres membres de la taula. Doncs comencem de nou els ciutadans. Per fer una conclusió, nosaltres apostem per una educació d'excel·lència i competitiva que siga pública, laica i de qualitat, en la que tot el món tinga oportunitat d'estudiar, aleshores tant un grau com un postgrau, i per altra banda que també se cuide el benestar social del personal de la comunitat universitària. No? Apostem per cuidar el PDI, el PAS i a tot l'estudiant, no? A nivell psicosocial i social. Intentar promocionar el personal que està en la casa per a poder desenvolupar la seva carrera professional. I finalment pues, també apostem per la transferència de la investigació a la societat per a crear llocs de treball i crear riquesa dins de la nostra província de Castelló en aquest cas. Molt bé, moltes gràcies. Podem? Molt bé. Com a conclusió, en molts temes que s'han tractat així, potenciació de la recerca, dignificació dels contractes laborals del PAS, com deia el company, del professorat associat,
etcétera, etcétera. No coincidim en tot, perquè allò de universitat basada en l'excel·lència no acaba d'entrar en el nostre concepte, però sí que apostem per una universitat pública, valenciana, democràtica, científica, crítica i de qualitat. I per a concloure, bueno, demanar als diferents partits que hem presentat propostes que quan arriben al govern tinguin la valentia de posar-los en pràctica, no com ha estat comú en les últimes dècades. Molt bé, el torn d'UPyD. Bien, yo querría hacer una reflexión sobre una especie de misión imposible en la que quizás estemos inmersos, y es pretender establecer dinámicas coherentes con el espacio europeo de educación superior, con esa convergencia, cuando estamos en dinámicas internas de divergencia y disolución del espacio español de educación superior, en ausencia de una ley educativa que sea consensuada y que sea estable y que permita esa autonomía real universitaria, con planteamientos de que haga usted si quiere el 3+2 y el de al lado seguirá con el 4+1, y con unas orientaciones de desarrollo universitario basadas en el qué hay de lo mío o yo quiero lo mismo que tiene el de al lado. Los problemas de la universidad española y valenciana no son solamente económicos, que lo son, sino son de orientación política. Y, por lo tanto, no hay que centrar el terreno de la discusión política en si nosotros estamos de acuerdo en que haya más recursos, que todos vamos a estar de acuerdo en que haya más recursos, sino en cuál es la orientación para encauzar esos recursos. Molt bé. A Cors Ciutadans, Esquerra Unida. Bé, nosaltres som un partit, evidentment, d'esquerres, republicà, valencianista, ecologista, defensem un nou model socioeconòmic per al País Valencià i dins d'aquest nou model les universitats, la xarxa d'universitats públiques seran fonamentals. Pensem i defensem una educació també, evidentment, laica, pública, de qualitat, que servisca per a aquest nou model i per a, evidentment, per a la formació de la gent i per a la formació integral i crear una nova societat basada en el coneixement, basada en les noves tecnologies, basada en el valor afegit de la nostra economia. Per això defensem que des de les institucions, en aquest cas autonòmiques, tenim que defensar i implementar polítiques d'afavorir el finançament i d'afavorir la xarxa d'universitats públiques a l'àmbit del País Valencià. Molt bé, compromís. Sí, abans que res, evidentment, agrair a la universitat per haver organitzat aquest debat. I no m'estendrem molt en fixar posició de compromís, crec que queda ben clara. Volem una universitat pública valenciana i de qualitat. I el que sí que m'agradaria és, ja que estem en el torn final de paraules, és que farem una reflexió conjunta i que, evidentment, totes les persones que hem estat així representant els diferents partits, hi ha alguns que hem coincidit molt, tinguem claríssim que hem de transformar el nostre país a partir del 25 de maig, i ho hem de fer perquè si volem una universitat pública valenciana i de qualitat, haurem d'alliberar els recursos que s'han estat gastant en coses que no anaven per al bé comú, per a aquestes persones que ens han mal governat i que ens han posat en el mapa de la corrupció i de la indecència política, per tal que realment tornem a posar la dignitat del poble valencià per damunt de tot i que entre totes i tots ho decidim tot. Per tant, vos animo a que participeu d'aquestes eleccions, que voteu a qui vulgueu, ja som tots majorets per decidir el nostre vot, però evidentment els que estem així, que tinguem la responsabilitat, com estava dient César també, de no fallar a la societat valenciana i de transformar realment el nostre país perquè ens ho mereixem i ens fa molta falta. Molt bé, moltes gràcies. PSPB. Bé, jo tinc que dir que tinc esperança, perquè com ja hem coincidit els candidats en altres foros, penso que sí que serà possible treballar per un pacte social i polític per impulsar l'educació en general i en concret, en aquest cas, que ens han convidat per la universitat pública. Com fer-ho? Jo insistiré en com fer-ho. Jo crec que des del primer moment hem de treballar en una relació de confiança i diàleg en les universitats i també de rendició de comptes. Rendició de comptes que sigui mútua, des de les universitats cap al futur govern i del futur govern cap a les universitats. I jo crec que podem fer-ho, jo crec que podem fer-ho perquè l'educació és un dret, és un valor, i si no pensem quants de nosaltres estimem o estalviem temps o recursos per l'educació dels nostres fills. Si no ho fem en l'àmbit familiar, potser en el temps que
durant un temps de la nostra vida que anem a dedicamos a millorar la vida de ciutadans, pues també puguem fer una aposta forta per negociar, per arribar a acords i que siguin, com abans deia el company, que siguin una realitat després de les eleccions, no únicament en període electoral. Molt bé, per acabar el paper. Sí, bé, jo he dit que fins ara en aquesta legislatura la política de la Generalitat ha estat una política de diàleg i consens amb les universitats i de respecte a l'autonomia i de respecte a l'autonomia universitària. El diàleg s'ha manifestat en temes tant com la reducció del deute històric, el anar en matèria de finançament, s'ha creat una comissió per a veure com adaptem el pla plurianual de finançament a la situació actual i després s'ha posat al dia pràcticament de tot el deute a les universitats, anem únicament amb dos mensualitats de 55 milions de retard, però s'han anat pagant en els últims anys una mensualitat addicional per al posar-se al dia. El consens s'ha demostrat també en el mapa de titulacions i en la instauració a la Comunitat Valenciana del 3+2, on hem creat una comissió per a estudiar i anem a actuar de consens. En política científica també la convocatòria única s'ha pactat cada any amb els vicerrectors d'investigació i he d'agrair la seva ajuda en la seva confecció. Dir també que per al futur s'ha arribat a un acord amb tots els rectors de les universitats valencianes per a pactar un conveni laboral per als professors laborals de les universitats i ahir hauríem també i al mateix temps començar a negociar un nou decret de professorat per a veure quines figures de professorat podem tindre per afavorir una carrera universitària i també per a pactar uns mínims en tota la comunitat, però evidentment creguem en l'autonomia universitària i volem que cada universitat tinga llibertat per a passat aquest mínim determinar la política laboral del seu personal o també els complements autonòmics. Ja per a finalitzar, s'està tramitant una modificació del decret per a retribució del professorat on cada universitat pugui tindre un complement propi per al seu professorat. Molt bé. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies a tots els candidats i candidates. Agrair-los de nou en nom de la Universitat Jaume I la seva participació. No sé com seran les pròximes Corts, però sé que el pròxim president o presidenta de les Corts ho tindrà prou fàcil en la gestió del temps en parlamentaris com vostè. Moltes gràcies per la seva participació. Gràcies.